Abans de començar el programa, volia recordar que aquest programa s'ha creat amb la finalitat de passar 30 minuts divertits i agradables i desconnectar dels problemes de dia a dia i de l'escola. Ara sí, comença el programa. Apuja el volum de la teva ràdio perquè estàs a punt de sentir 30 minuts de música non-stop. Escoltes Marva FM. Energy App 13 patrocina el programa Tu ets estrella. Acaba de sonar Safe and Sound, que ens la demana el Guillem.
Acaba de sonar Hey Brother, que ens demana el Buscall. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Joan. Okay. Okay. Joan. Okay, Gina. Okay. Joan. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Joan. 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 Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay. Joan. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Joan. Okay, Gina. Okay, Gina. Okay, Joan. Okay. Okay. Joan. Okay, Gina. Okay. Joan. Okay, Gina. Acaba de sonar la cançó OK. Bueno, si en podíem dir cançó. I aviam si endevineu qui la canta. Jo vull ser rei, vull ser la nòvia d'un home forrat, tenir un vaixell i una girafa, viure de l'aire i de l'Esperit Sant. Ja pots agafar-ho tot i anar-te'n a tomar pel cul. I viure amb amor i anar a collir flors i menjar il·lusió i cagar petons i comprar cupons i votar eleccions i menjar il·lusió i comprar condons. Ser president, portar corbata, comprar una torre amb un tobogan, tenir un jardí ple de petroli amb una gàbia per als immigrants,
casa. Jo el meu papa el tinc a casa. Jo el meu papa el tinc a casa. Jo el meu papa el tinc a casa. Papa, jo vull ser rei, vull ser la nòvia d'un home forrat, tenir un vaixell i una girafa, viure de l'aire i de l'Esperit Sant.